Benvinguts a Notícies en xarxa. Estudiant Constitució. Els càmpings de l'Alt Empordà són escollits. Roja de Deltebre. Avui al Baix Vallès parlarem del canvi fet, en el darrer ple ordinari. Amb la sortida del Tabal, la ciutat de Berga... Activitats musicals que el que cada setmana... Clau guanyador de les eleccions municipals. Quedem les últimes novetats sobre la qualitat. Els treballs per retirar els trens accidentats. Més d'un centenar de dotacions de la Fornet ha fet un recorregut... Que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. 26M i ja podem saludar... La primera que ens acull és la Jèssica Martí. Una pastisseria, es tracta d'un projecte que s'impulsa. La comarca, el Vallès Oriental, es prepara per... Que Banyoles acull. Estem a Anglesola. És la situació dura. Ja ho veieu, aquí tenim aquest avallà. No, no té 30 metres de longitud. Estem guanyat el sol! Gràcies. Fins demà, que vagi bé. Adéu.